Les ciutats s'enfronten a diferents impactes derivats del canvi climàtic, com ara onades de calor, temporals marítims o inundacions, que causen importants pèrdues econòmiques i humanes. Per reduir l'exposició i la vulnerabilitat de la ciutadania i els béns urbans, s'ha creat Life Baetulo, un sistema d'alerta primerenca integral i multirisc que proporciona informació anticipada i avisos sobre qualsevol esdeveniment climàtic perillós. A través de la predicció i la monitorització en temps real d'aquests esdeveniments, podem avaluar els nivells de risc, estimar impactes, identificar elements vulnerables i activar nivells d'alerta i protocols d'actuació. Qualsevol alteració de l'estat del mar, la temperatura, les precipitacions, el vent o la contaminació atmosfèrica es reflectirà a la plataforma Life Baetulo, eina que facilitarà als gestors de crisi actuar de manera anticipada i disminuir els danys potencials. Amb l'aplicació mòbil, podrem alertar la ciutadania de qualsevol possible perill i recomanar-los una sèrie d'accions d'autoprotecció. Gràcies a aquest sistema es podran anticipar i minimitzar els efectes del canvi climàtic, reduir-ne l'impacte i sensibilitzar la societat davant aquest problema. Life Baetulo ha escollit Badalona com a ciutat pilot del projecte, amb l'objectiu d'implementar-se a més llocs. Life Baetulo. Ens adaptem al canvi. Projecte cofinançat pel programa europeu LIFE.